Inconvenients de la queratopigmentació. És una cirurgia, pot presentar complicacions quirúrgiques i degeneratives de la còrnia, pot afectar la visió per complicacions quirúrgiques i inducció d'astigmatisme irregular. Estem creant túnels a la còrnia i podem deformar la superfície anterior de la còrnia creant un astigmatisme irregular. Desentrenaments, com hem de fer l'anell amb làser. Una cosa és l'eix visual i una altra és l'eix anatòmic, que moltes vegades no coincideixen i podem crear un descentrament que dona un aspecte de pseudoestrabisme, perquè el colorant no està ben alineat a tots dos ulls i finalment donem una aparença de pseudoestrabisme. L'aspecte és sempre artificial, ulls de robot, i hi ha una difusió progressiva del pigment a la còrnia, perquè la còrnia és aigua, aleshores amb el pas del temps es va difonent i perd l'efecte. I el més. De les coses també més importants, més greus, és que serà incompatible amb la majoria de les cirurgies oculars en el futur. I, és clar, això ja. Veiem aquí exemples de irregularitat de l'orifici central. No poden deixar un orifici molt petit perquè, si no, el pacient queda pràcticament sense camp visual. Aleshores, l'orifici deu ser relativament gran, pel qual veiem la pupil·la real i el pigment de l'iris real, pel que hi ha darrere. Ja vaig acabant. Veiem aquí els inconvenients. Això en què es tradueix? Com que veiem a l'esquerra, per explorar una retina necessitem midriasi, dilatar l'ull per poder veure bé la retina. Per fer una cirurgia de cataracta hem de dilatar per poder extreure la cataracta. Per fer una cirurgia d'experiment de retina necessitem dilatar. La catarata. Para hacer una cirugía de experimento de retina necesitamos dilatar. I per a altres tècniques, per a tractament de la glaucoma amb làser i altres tècniques, llavors tindrem el problema que tenim tapada l'interior de l'ull, és a dir, hem tenit gran part de la còrnia amb un colorant permanent i no anem a poder realitzar tot aquest tipus d'exploracions ni cirurgia. Entre elles, l'operació de miopia amb làser, perquè el pigment és a la còrnia, llavors no podrem tornar a intervenir a la còrnia i estan totalment contraindicades. Veiem aquí la diferència d'aspecte. Aquí veiem un cas d'un bon resultat de despigmentació làser amb un aspecte completament natural. Si fos visitat per un oftalmòleg, no veuria absolutament res. Podria fer qualsevol exploració o qualsevol cirurgia de miopia. No queden cicatrius ni rastres. I veiem aquí un exemple d'un cas bo. Aquest és un exemple bo de queratopigmentació. Tampoc no aguanta la comparació amb lents de contacte de contacte. Sempre serà millor l'aspecte en una lents de contacte de color que la queratopigmentació, com podem veure aquí. Això és una pacient que em va enviar aquests missatges fa dues setmanes. Es va fer la queratopigmentació i em demanava ajuda perquè l'havia fet i se n'havia adonat, fent una foto i ampliant-la, que no li agradava el resultat i em preguntava si es podia treure el pigment i li comentava que era impossible. I li vam proposar fer un làser, que és una eliminació de la part anterior de la còrnia, però no es pot fer perquè quedaria un gruix de còrnia tan prim que donaria lloc a una ectasia. Aquest és el llibre que acabem de publicar sobre despigmentació ocular làser i en el que estem treballant ara per evitar les fases i poder fer la tècnica en només un pas que beneficiaria molt els pacients. Res més. Gràcies.